Sí, voldria parlar d'un tema que portem tractant des de fa anys, que és el transport adaptat, i la pregunta és per a quan eixa furgoneta que estem demanant i que tanta falta ens fa. Jo voldria explicar una mica a la gent el servei que estem donant ara, perquè no tothom ho sap, i el per què reclamem aquesta furgoneta. En aquest moment tenim una furgoneta petita que perteneix a OACSE conjuntament amb Alfanies i ens la va pagar Bancaixa. He de dir que gràcies al bon fer de Benito Foix, que en el seu esforç va aconseguir una subvenció en aquell moment. Esta furgoneta fa temps que és del tot insuficient per al servei que estem donant. És una furgoneta que té capacitat per a 4 persones, una davant en el conductor i 3 cadires, o una cadira i 2 cotxes, però per 4 persones. I el sistema de seguretat i la plataforma són molt rudimentaris, el techo és molt baixet, per lo que el treball de la persona que els porta i tal és molt complicat perquè ha d'anar molt de compte, té que fer, com només tenim 4 persones cada viatge, té que fer el servei que dona al centre de dia de persones majors del 9 d'octubre, té que fer 4 viatges com a mínim en cada servei, al matí i a la vesprada. Després també s'ofereix totes les sortides als usuaris de la residència del Collet i al centre de dia, que també els puja cada dia i els baixa. També l'utilitzem per anar al club d'oci d'Alfanies i totes les sortides puntuals que estan fent els usuaris d'Alfanies. Explico això perquè es donen compte que és una necessitat evident que fa molt de temps que reclamem des d'aquest equip, des del nostre grup, i per això ja ens trasllado al ple del maig del 2012 en el que vam reclamar aquesta furgoneta, com una prioritat, com una necessitat evident, inclús en l'ampliació del servei, que seria el que faríem nosaltres en cas de que governàrem, que seria, a més, tindré un transport adaptat per al municipi de Benicarló, no sols per a la gent d'OACSE o d'Alfanies, que està molt bé, però que nosaltres pensem que, a més, hi ha molta gent discapacitada que no són usuaris d'OACSE, però que també són veïns de Benicarló i que es mereixen aquest transport, que si són gent major que té que desplaçar-se fins al metge, si tenim els xavals de la residència dels pisos tutelats de Sant Francesc que tenen que fer sortides, alguna vegada les poden fer en aquesta furgoneta, però com que són només per 4 persones, la majoria de vegades els cuidadors, inclús la família, són els que els porten als llocs, aunque siga només per fer una sortida d'oci. Entonces, jo us dic el que en aquest moment se'ns va contestar des de la senyoreta Sara. En el ple de maig del 2012, quan nosaltres vam fer aquesta petició, se'ns va dir que, textualment, es diu que en els pressupostos s'han demanat una nova furgoneta per a aquest any i li diu a mi, a la senyora Gut, que no sap per què ella va a les reunions d'OACSE i ella veu les subvencions i ella veu els expedients i sap que s'ha demanat una furgoneta nova per a l'OACSE. Aleshores, diu que aquests mateixos serveis, durant aquest any es canviarà la furgoneta. A més, s'assegura que s'han incorporat 2 vies de subvenció per a poder assegurar-la. Aleshores, explica que el nou servei se dotarà en un vehicle dins d'aquest any perquè s'han mirat diferents vies per a canviar aquest vehicle per les 2 nomenades vies de subvenció. S'han passat 2 anys i aquí estem sense furgoneta, igual. Ens trobem 2 anys després, en el ple de febrer, li pregunto a la regidora què sabem d'esta furgoneta, per quan este transport adaptat, i no em sap respondre. Em diu que ja me contestarà el mes següent. Què passa? S'ha de preparar la resposta? Perquè si tu estàs damunt d'aquest tema, si ho saps, no esperes un mes.
me contestes, mira, estem treballant, el que siga, s'ha demanat una via de subvenció, no, me diu, parlarem el mes que ve, ¿vale? Si un està damunt del tema, això no passa. Però me respon un mes després, ¿vale? I la resposta que em dona és que les subvencions del 2012 doncs, no han arribat. Aquesta és la seva resposta. És que les subvencions no van arribar. Per què? Perquè no han arribat. Perquè no ha estat damunt del tema. Perquè si hagués estat damunt del tema, sabríem per què no han arribat aquestes subvencions. Fa 2 anys, en el 2012, n'hi havia subvencions encara des de la Generalitat. També me diu, clar, és que ara les subvencions d'equipament han desaparegut. Clar que han desaparegut, en les retallades han desaparegut, però si haguérem estat ahí en el moment en què se van demanar fa 2 anys, avui possiblement tindríem un transport adaptat. A mi no me val que me diga ara ja no hi ha subvencions d'equipament, és que les subvencions aquelles no van arribar. També me diu, en l'any 2013 existia una consignació en el pressupost d'OACSE. I si teníem una consignació en el 2013 en el pressupost de l'OACSE, per què estem en 2014 i no tenim furgoneta? No ho entenc. Si la teníem, sí, diu, és que, què passa? Que aquesta consignació que ja estava operativa, després vam fer un canvi de criteris sobre el vehicle que se volia comprar. A veure, si no tens clar el que vols, si portes 2 anys que demanes una subvenció, dius que l'has demanat, però jo ja tinc els meus dubtes, no arriba. Tens un pressupost pel 2013 per a comprar-la, tampoc el portes a terme, i me dius que has fet un canvi de criteris, doncs no entenc, la veritat. Ara diu que en 2014 se farà una modificació pressupostària per a la consignació que s'adapte a un vehicle que és el que vol comprar ara, per a 4 cadires, que era el que era abans, per a 4 cadires i per als usuaris que no van en cadira que estiguen sentats. I me diu textualment, es comprarà el vehicle quan estiga, no li puc dir quan estiga ja estarà. Canviarem la furgoneta en previsió de que ja estava feta aquesta previsió des de l'àrea. Home, ja ho sé que estava feta aquesta previsió des de l'àrea, però és que a més no me diu per quan la canviarà dins d'este any. Se canviarà quan estiga, li puc dir que quan estiga ja estarà. Entonces, per favor, que mos diguen per quan estarà aquesta furgoneta, que de veritat mos donen unes dades, perquè la població de Benicarló es mereix aquesta furgoneta des de fa molt de temps. I després, també, com a última frase del pleno, me diu, perquè les coses tarden el que tarden. Doncs tarden el que tarden depenent de la persona que treballa. Si treballes més, potser arriben antes, i si no treballes sobre el tema, potser no arriben mai. I la meva conclusió és que Benicarló es mereix aquest transport des de fa molt de temps i no podem esperar a que estiguem. Què esperem? Que arribem damunt de campanya i fem la foto de que he comprat una furgoneta? No, perquè el poble de Benicarló es mereix aquesta furgoneta des de fa molt de temps i ja tindria que estar aquí. Jo li demano que ens doni una data i esperem que es complisca. Aquesta és la meva conclusió.